i tens un petit coixí que faci d'alçador, te'l poses aquí sota, això t'ajudarà a estirar millor l'esquena i la columna. Primer de tot, flexiones els dos genolls, portes les mans aquí darrere amb rotació exterior, els dits de les mans a prop dels isquions, de les natxes. Busques el to d'escàpules, busques l'obertura del pit. I aquest manteniment de l'esquena estirada serà una constant. A partir d'aquí, mantenint el to de l'esquena, de la columna, de les dorsals i de les cervicals, estires les dues cames, peus junts, talons junts, i ara comences a fer aquest moviment, a l'inhalar peus de punta, a l'exhalar peus de taló. Inhala, peus de punta, exhala, peus de taló. Inhala, exhala, inhala, exhala. Has de notar com quan poses els peus de taló s'estira més la part posterior de les cames, quan poses els peus de punta la part anterior de les cames. I vas fent aquest moviment dinàmic. Continues. Vaig a canviar la posició, que feia molt de soroll. Inhala, exhala. Inhala, exhala. A la vegada que fas aquest moviment de peus i per tant aquest to de cames, una de les altres claus és mantenir l'esquena tota l'estona estirada. Les lumbars relaxades, el pit obert, dorsals i cervicals estirades. Facilitat per la posició de mans i braços en rotació exterior. Molt bé, t'atures i ara fas amb els peus rotacions dinàmiques, els dos peus en el mateix sentit. Quan els peus de punta inhales, peus de taló exhales. A la vegada que mantens l'esquena i la columna ben estirada. I ara canvies de direcció. Canvies de direcció. Quan estires els peus, inhales, quan els arronses, exhales. 3 respiracions més. Molt bé, ara flexiones els dos genolls, sospires, sospira, sospira, deixa't anar, deixa't anar. Molt bé, anem a continuar. Ara l'esquena està estirada, mantindrem així. Ara costarà una mica més perquè no hi haurà la participació de mans i braços. Doncs utilitzarem les mans i els braços per fer el següent. Agafes la cama esquerra pel genoll, per darrere, entrellaces els dits de les mans i fas aquest exercici. Exhalant, peu de taló, portes el genoll cap al pit. Inhalant, peu de punta i estires la cama. Exhalant, peu de taló, inhalant, peu de punta. L'esquena continua estirada, no està caiguda, no està enxufada, no està bombejada. I vas fent aquest treball. Inhala, peu de punta. Exhala, flexiona genoll, peu de taló. Vas fent això. Inhala quan estires, exhala quan flexiones. Els braços traccionen també cap enrere per mantenir l'estirament de l'esquena. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Tres vegades més. Molt bé, flexiones els dos genolls, portes les dues mans aquí darrere, Dandasana, sospira, sospira, observa.
Molt bé, anem a fer l'altra cama, sobretot, com he dit, una de les claus de l'exercici és mantenir l'esquena estirada. Per tant, entrellaces els dits de les mans, ho portes a la cama dreta, els braços traccionen cap enrere per buscar el to d'escàpules, l'obertura del pit, exhalant, flexiones genoll, flexiones peu, inhalant, estires, exhala, inhala. L'altra cama relaxada, el peu esquerre relaxat, i només treballes la cama dreta, l'esquena i la columna, coordinant el moviment amb la respiració. Quan estires, peu de punta, inhales. Quan arronses, peu de taló, exhales. Recorda que l'esquena ha d'estar estirada, per tant ha d'haver-hi un to a darrere, també, a banda del treball de la cama. 3 vegades més. Molt bé, flexiones els dos genolls, sospires, Dandasana, Dandasana. Molt bé. Ara fas el següent, estires les dues cames, flexiones la cama esquerra i l'agafes, o bé així la mà esquerra aquí al genoll i la mà dreta al peu, o bé l'agafes, com si abracessis un nadó, així. Hi ha les dues opcions. Llavors fas això, si comences a moure l'esquena estirada i vas fent respiració natural, vas fent aquest moviment. La cama dreta relaxada, vas fent aquest moviment. Molt bé, aprofitem que tenim la cama així, portem el dors del peu esquerre damunt de la cuixa i agafem amb la mà dreta el peu i fem això, aquest moviment. L'esquena estirada, respiració natural. Com si volguéssim anar acostant el genoll cap al terra. L'esquena continua estirada, o sigui, no està bombejada, està estirada, per tant ha d'haver un esforç també a darrere. Molt bé, i per desfer reculls la cama esquerra, recorda sempre per davant, planta el peu esquerre al terra i flexiones els dos genolls, mans aquí darrere, sospires, sospires, sospira, sospira. Molt bé, ara agafes la cama dreta, la flexiones i o bé ara l'agafes amb la mà dreta aquí al genoll o la mà esquerra aquí a la cama, o bé com si agafessis un nadó. Poses la cama així, l'esquena estirada i vas fent aquest moviment, respiració natural. Molt bé, t'atures, aprofites la vinentesa, col·loques el dors del peu dret damunt de la cuixa esquerra i amb la mà esquerra agafes el peu i ara amb els dits de la mà dreta vas fent aquest treball. L'esquena continua estirada, respiració natural.
Molt bé, sempre per davant, com si tanquessis un llibre. Flexiones els dos genolls, mans aquí darrere, sospires, Dandasana.